Bona tarda, benvinguts tots, gràcies a tots per ser aquí. Gràcies en primer lloc al centre que ens acull, al Centre d'Estudis Jurídics, i gràcies al secretari general, el senyor Aregio, per voler obrir aquest acte i donar-hi suport i recolzament. Com sabeu, avui el que hem vingut a fer aquí és presentar-vos el conjunt del treball que hem fet després d'un any i escaig, molts sectors, molts professionals i institucions, amb la voluntat d'aprofundir en la prevenció dels trastorns de la conducta alimentària. Aquest treball que té a veure amb l'anorèxia a internet, erradicar l'apologia que es fa dels trastorns de la conducta alimentària a internet, és un treball que és parcial, perquè la prevenció d'aquestes malalties, com bé sabeu, requereix un abordatge més ampli, més polièdric, i no només des d'un punt de vista públic, com ho és amb la taula de diàleg, gràcies a la qual avui estem aquí i que dirigeix el senyor Conesa, i gràcies a tot l'equip de l'Agència Catalana de Consum que han organitzat tan bé aquest acte i que ens hem pogut reunir tots, doncs requereix no només aquesta implicació, sinó també la implicació de totes les persones i de totes les institucions i empreses. És a dir, que requereix la implicació de tota la societat. A continuació li dono la paraula al senyor Aregio i després ja us anirem explicant el desenvolupament del simposi. Molt bé, doncs molt bona tarda, senyora gerent, senyora igual, però gerent de l'associació, senyor Conesa, director de Consum de la Generalitat, senyor director de l'Institut Català de la Dona. Senyores i senyors, primer permetin-me que els agraeixi molt que m'hagin convidat a dirigir-los unes breus paraules, i algú pensarà, home, i què fa aquí el secretari del Departament d'Empresa i Competitivitat de la Generalitat? Bueno, primer i principal perquè dins de l'àmbit del nostre departament recau la direcció de consum, i dins de la direcció de consum doncs nosaltres fa temps que venim col·laborant i treballant en aquest àmbit. I després perquè amb independència que estigui jo sentat aquí o hi hagués qualsevol altra persona del govern de Catalunya, és evident que una problemàtica que afecta aproximadament a 28.000 joves a casa nostra i que té doncs un índex de defuncions d'aproximadament un 10%, insisteixo, estigui jo sentat o no, aquí sempre hi hauria d'haver-hi algú del govern de Catalunya, en aquest cas, perquè em sembla que és un tema prou important. Com deia la gerent, aquest és un tema, i abans ho comentàvem abans d'entrar, que és molt polièdric, té moltes vessants. Avui vostès en parlaran bàsicament d'una en concret, no?, que és la xarxa. I aquesta gran finestra al món i absolutament a tot que significa la xarxa. I si estem o no estem encara prou educats per la seva utilització, si som capaços d'entendre quins són els seus mecanismes i si som capaços també de tindre, diríem, els elements d'ús com de qualsevol altra cosa de les que ens envolten. No és que la xarxa s'hagi inventat res. Moltes vegades saben vostès que, per exemple, també es parla molt darrerament de l'economia col·laborativa. Per exemple, l'economia col·laborativa no és cap novetat. La novetat és a través de l'eina que es fa. Economia col·laborativa, bueno, ja n'hi ha hagut i n'hi ha hagut durant molt de temps. Ara té una altra eina amb què es desenvolupa, que en aquest cas és la xarxa. Per tant, la xarxa és una eina que transforma moltíssimes coses i, per tant, també, en aquest cas, en aquests aspectes polièdrics que té la temàtica dels trastorns alimentaris, també té una influència. I com a tal, l'hem d'abordar. És evident que al final
abordar qualsevol situació d'aquestes característiques significa una visió allò holística, sencera del problema, però difícilment es tindrà una visió sencera del problema si no es tenen de tots els diferents factors que influencien un coneixement prou científic i prou aprofundit de quin és el seu desenvolupament. Jo crec que d'això va aquesta jornada, d'això va l'impuls que l'associació com a tal i la taula com a tal intenten donar a tot això, i si em permeten, com que si estem aquí és per també tindre l'esperança de que com a societat som i serem capaços d'abordar bé aquest problema. Abans li comentava amb ella i amb 2 o 3 persones que estaven parlant que d'exemples, per sort, d'assumir com a societat un determinat problema i a partir del moment en què com a societat l'assumim ser capaços de multiplicar tot allò que fem per solventar-lo, n'hi han i n'hi han molts. I n'hi han de molts reeixits. Jo els hi posava l'exemple, aquí veig un agent dels Mossos d'Esquadra, li posava l'exemple dels accidents de trànsit. Sé que és un exemple molt allunyat d'aquest, per una problemàtica que fa 10, 15, 20 anys era una problemàtica absolutament individual. Aquí li passava una desgràcia, perdia un familiar, hi havia un accident, el que fos. Però socialment la societat no se sentia cridada a dir prou, no pot ser això, com a societat és impossible que seguim per aquest camí. En el moment en què això es va produir, fa X anys, els que siguin, això va significar un canvi radical. I a partir d'aquell moment, tot allò que ha anat fent l'administració, les entitats privades, tot allò que s'ha anat fent s'ha multiplicat per molt, s'ha multiplicat els seus efectes. Per què? Perquè la societat ha sigut capaç de transformar una problemàtica individual en una problemàtica social i, per tant, assumir-ho, en aquest cas, com a cos social. I això és molt important. Aquesta és la manera, però per arribar aquí, per l'altre costat, es necessita molt camí. Camí en què jornades com aquestes fan la seva funció, la taula fa la seva funció i moltes de les iniciatives que es prenen fan la seva funció. Però els asseguro que quan aquest moment arriba, tot allò que s'ha fet té sentit i la capacitat de multiplicar llavors el que fa des de l'administració a qualsevol entitat és absolutament, diríem, molt potent. I d'això es tracta i suposo que per això es fan jornades com aquestes. Per tant, com que vostès bàsicament han vingut a la jornada, que és el més important del que es farà avui aquí, jo només, primer, desitjar-los i lògicament agrair a l'organització el fet de tirar-la endavant. Desitjar que com a tal entreguin tot el rendiment i totes les conseqüències positives importants i bàsicament deixar-los aquest missatge. Com a societat som molt potents i no hem de perdre mai de vista allò que junts som capaços de fer moltes més coses que per separat. I aquest és un element que es pot influenciar aquí i pot influenciar moltíssimes altres coses. Però que és important no oblidar-ho en una societat que moltes vegades també a través de la xarxa tendeix a generar un cert individualisme de tu i la xarxa. Doncs bé, totes aquestes coses, diríem, les hem d'anar matitzant, bàsicament perquè la xarxa i tot el que significa també és una gran oportunitat, també és una oportunitat molt positiva i també l'hem de saber utilitzar. Per tant, moltes gràcies, els desitjo que el simpòsium vagi molt bé i que ja saben que estem a la seva disposició per qualsevol cosa que necessitin. Moltes gràcies.